Evangeli segons Lluc, capítol 8, versets del 26 al 39. L'endimoniat de Gerasa. Van arribar al país dels gerasencs, que es troba justament a l'altra banda de Galilea. Així que Jesús posà el peu a terra, li va sortir al pas, des de la ciutat, un home que tenia tot de dimonis. Feia, qui sap, el temps que no duia un fil de roba ni tampoc s'estava en cap casa sinó en sepulcres. En veure Jesús, es prosternà davant d'ell, baladrejant i dient amb veu forta: «Per què et fiques on no et demanen, Jesús, fill de Déu Altíssim? Si us plau, no em turmentis!» Perquè havia ordenat a l'esperit dolent que sortís d'aquell home. En efecte, el dimoni se n'havia apoderat feia qui sap els anys. Prou que l'havien lligat tot sovint amb cadenes i grillons per custodiar-lo, però ell trencava els lligams i el dimoni l'empenyia cap a llocs solitaris. Jesús li va preguntar: «Com et dius?» «Legió», li contestà. És que eren molts els dimonis que havien entrat en ell i li demanaven que no els obligués a tornar a l'abisme. Hi havia allí, pasturant per la muntanya, un ramat considerable de porcs i li van demanar que els permetés de ficar-s'hi. Ell els ho va concedir. Els dimonis, sortint de l'home, es van ficar dins els porcs i el ramat es precipità a rostos avall dins de l'estany i s'hi van negar. Quan els porquerols van veure allò que havia passat, van cuitar a córrer i ho van fer saber a la ciutat i per la pagesia. Van sortir a veure què havia passat, es van acostar a Jesús i van trobar l'home del qui havien sortit els dimonis, ben vestit, en els seus cabals, assegut als peus de Jesús, i van agafar por. Els testimonis del fet els explicaven com s'havia posat bo l'exdimoniat. Tota la població del veïnat dels gerasencs van demanar a Jesús que se n'anés lluny d'ells. Tant era la por que els havia agafat. Jesús va pujar en una barca i se'n va anar. L'home del qual havien sortit els dimonis li demanava que el deixés estar-se amb ell, però Jesús l'acomiadà dient: «Torna a casa teva i explica'ls tot això que Déu t'ha fet». I se'n va anar per tota la ciutat, proclamant tot el que li havia fet Jesús.